El debat és BTV. El matí de Barcelona, amb Núria Ferrer. Ara són les 9 de matí, 9 minuts. Comencem el nostre debat al hashtag Barcelona. Ja fa molts mesos que la plataforma d'afectats per la hipoteca està reclamant solucions d'emergència per a les 600 persones que han estat desnonades a Barcelona i que viuen en condicions precàries en pensions o en albergs mentre esperen un pis de la taula d'emergència. Malgrat les reunions que l'entitat ha mantingut últimament amb l'Ajuntament, la Generalitat, la delegació del govern, el resultat de moment no és bo, no ha estat satisfactori, perquè doncs, no s'alviren les respostes efectives que es puguin produir a curt termini, perquè, com diem, és una situació d'emergència. Aquest dimarts una família ha estat desallotjada del pis on vivien de forma irregular al carrer de Sants i una cinquantena de persones del barri van ocupar la seu del districte. Aquest mateix matí s'està produint un desnonament, un desallotjament des de primera hora del matí al barri de Poble Sec, al carrer Lleida. I avui, doncs, ens volem ocupar d'aquesta qüestió i, sobretot, acostar-nos tot el que puguem a la realitat d'aquestes persones, de les que estan passant per aquest moment. Maia Castanyer, bon dia. Bon dia, Núria. La PA lamenta que les administracions no liderin la resposta a aquest problema. Al setembre haurien d'haver presentat un projecte executiu concret, l'Ajuntament, amb alternatives d'habitatge immediates a un desallotjament, però, segons la PA, ara per ara hi ha 600 famílies vulnerables que, després d'haver perdut casa seva, viuen en aquest tipus d'equipaments. I quina és la situació de les famílies? Per algunes d'aquestes famílies, els allotjaments temporals no compleixen uns mínims de salubritat o no s'adapten a les particularitats dels reallotjats. A més, en època alta de turisme, és habitual que serveis socials hagin de traslladar de pensió en pensió aquestes persones a causa de la manca de disponibilitat en aquests allotjaments temporals. La PA retreu que s'està vulnerant la llei 24/2015 que obliga les administracions a garantir un allotjament d'acollida digna. Quin tipus de situacions, per exemple, passen a aquestes famílies? Hi ha persones que viuen en pensions sense nevera, rentadora ni cuines, el cas de la Maquetxo, els nostres companys del programa Bàsics hi parlaven fa uns dies. Estoy en una pensión en donde no dispongo ni de lavadora, ni de nevera, ni de cocina. Yo estoy con una maleta o con dos maletas viviendo en unas condiciones miserables. Es una pensión que está al Raval. Al Raval. ¿Cómo es que estás viviendo allá? Bueno, porque el día que llegó el desnonamiento yo no tenía ninguna alternativa y lo único me quedaba en la calle. Y después de unas horas me dijeron que tenía que ir a este sitio, que era la única alternativa que tenían para mí. Altres famílies les reallotgen en pensions, però poc dies després han de canviar de lloc perquè hi ha turistes que reserven habitació. Ho explicava la Chaimae, que ens deia que una empresa externa és la que s'encarrega de buscar l'allotjament alternatiu. I com és que va durar tan poc en aquesta pensió? Per què us van canviar? Pues ens van dir que aquest tema el portava una empresa, que és una empresa, i aquesta empresa pues, es col·locava en els espais que hi havia i que ens n'havíem d'anar perquè hi havia un turista que ja havia fet la reserva d'aquell lloc i que ens n'havíem d'anar directament. I què hi diu l'Ajuntament? Sí, ha explicat a BTV que comparteix amb entitats com la PA la necessitat de dignificar els allotjaments i sobre estudiar possibles canvis en el protocol de reallotjament a la ciutat. Mentrestant, com us dèiem, recordem que estem pendents d'un desnonament que s'està produint ara mateix, és un desnonament múltiple al carrer Lleida. Sí, és un intent de desnonament que afecta 6 famílies, 9 furgons dels Mossos d'Esquadra estan procedint a l'intent d'aquest desnonament, han acordonat la zona i hi ha 50 persones a l'interior de l'edifici. Viuen al bloc del carrer de Lleida número 38 i és el quart intent de desnonament que pateixen aquestes famílies que van ocupar el bloc ara fa 2 anys. Molt bé. I som i estem informant des de primera hora del matí del que està passant al barri del Poble Sec. Abans, però, de tornar-hi a connectar, serà de seguida, deixeu-me que presenti els nostres convidats avui que han vingut a explicar-nos la seva situació. La Teresa Nieves, desnonada el passat mes d'abril, amb dos menors d'edat a l'època, ara una filla té 7 anys i l'altra n'ha fet 19. Bon dia, benvinguda. Bon, bon dia. Gràcies per ser aquí. Ha estat en dos llocs. Primer una pensió, on sí. Es va posar malalta per manca d'higiene i després al Clot, on es troba en una habitació ara molt petita, ha denunciat l'empresa que gestiona els allotjaments. Nieves, Teresa, perdona. Clar, és molt difícil explicar-ho, eh? Però, i tant de manera, una primera valoració, és a dir, com és la teva vida després d'un desnonament? Bueno, la verdad, ya no sé si se puede, si vivimos, bueno, para mí es sobrevivir, ¿no? Entonces, estamos en...
en un lugar donde no se sabe si mañana o al día siguiente duermes y al día siguiente vas a estar en la calle, porque no hay ninguna alternativa, no hay ninguna solución para uno. Una situació no d'incertesa, d'inseguretat, increïbles, no? Bé, avui ens ocuparem de la situació de les persones que es troben com tu, i jo t'agraeixo personalment, t'he de dir, en nom de BTV, que hagis pogut venir avui a explicar-nos-ho. També ens acompanya la Pampa Lincanel, és desnonada a passar mes de maig, amb tres fills menors d'edat, en el teu cas, un dels quals amb una discapacitat física del 79%. Bon dia, benvinguda. Bon dia. Igualment extensiu el meu agraïment, perquè no ha de ser fàcil parlar de... No? Del que us està passant, però crec que és important perquè tots entenguem per què és tan important, no?, reclamar aquestes solucions de forma urgent. Has estat a dues residències no adaptades per la cadira de rodes, heu hagut de dormir separats, fins i tot, amb menors que havien de dormir sols i en un hostal de la Sagrada Família, amb turistes, a més, que s'emborratxaven davant dels menors. La veritat, tu com descriuries aquests mesos des del desnonament? Terroríficos, es como una película de terror. Es una película de terror que, bueno, una inestabilidad emocional, un cansancio físico, es devastador. Por ejemplo, cuando estaba en esta pensión de turistas que se emborrachaban, tenía que salir desde las 9 de la mañana y volver a medianoche con los niños todo el tiempo en la calle, o sea, es vivir en la calle. No, sentimos que realmente estamos realojados, estamos en la calle, ¿no? Por más que tengamos un lugar donde dormir, una cama, estamos en la calle. Teniu un sostre per dormir, però no teniu una llar, diguéssim, no? Un habitatge digne, que és el que reclamen, gràcies a... També parlarem una bona estona amb vosaltres. Des de la PA, Santi Mas de Xeixàs, portaveu de la plataforma d'afectats per la hipoteca, bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per ser aquí amb nosaltres avui, a més en un dia en què precisament a aquesta hora s'està produint un altre desnonament. 6 famílies, en aquest cas, a Poble Sec, ara hi farem una connexió amb el nostre company i també comentarem el cas, eh? Però quantes vegades hem dit, Santi, que fem debats, no? Sí. Però que està molt bé poder escoltar de primera mà la situació que travessen aquestes persones. Jo crec que per molt que l'administració diu que fa, no? Hi ha qui fa de més i de menys, està clar que només escoltar les històries de les persones és com realment saps de quan emergent és la situació. Si no, al final s'acaben convertint en números i una més a la qual atendre. O sigui que crec que és molt important poder-les escoltar amb calma i amb les orelles ben obertes. Doncs ho farem avui fins les 10 i a més també estarem pendents de l'actualitat i d'aquest desnonament que s'està produint a Poble Sec. Això és BTV, comença el hashtag Barcelona. BTV 91.0, la veu de Barcelona. Digues la teva i participa al Matí de Barcelona. Truca'ns al 93-506-4220. I segueix-nos a Twitter i a Facebook. @elmatidebsn. Bé, doncs, coneguem, abans d'entrar directament a escoltar avui els nostres convidats al debat, a conèixer, primer volem conèixer quina és la situació al carrer Lleida. Des de primera hora del matí us n'estem informant, s'està produint un desnonament al conegut com a Bloc Llavors, hi ha 6 famílies que el van ocupar fa un parell d'anys i avui doncs els estan desallotjant. L'habitatge està situat al número 38 del carrer Lleida, concretament a Poble Sec, i es veu que és de propietat d'un fons d'inversió. Fins allà s'hi ha desplaçat el nostre company des de primera hora del matí, Sergi González. Sergi, explica'ns quina és la situació a hores d'ara. Sí, Núria, doncs ara mateix una vuitantena de persones manifestant-se davant de, com deies, Casa Llavors, amb una calma tensa, però que sembla que pot explotar en qualsevol moment, eh? Estan arreplegats davant dels Mossos, cridant consignes cada cop més fortes. Us recordo que hi ha 9 brigades mòbils operant des de les 6 del matí, 80 persones estan a dins en el portal donant recolzament a aquestes 13 persones que volen ser desnonades, però a tot això la comitiva judicial encara no ha arribat i, per tant, el desnonament segueix a l'espera. Us aniré informant, Núria. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per aquesta última hora. Tenim, evidentment, tota aquesta hora per continuar estant informats del que estigui passant mentre anem conversant aquí, precisament avui, de situacions com aquesta.
Santi, suposo que n'has viscut uns quants, no? Com els d'avui al carrer Lleida. Sí. No? I ara sí, sí. Quina és la situació? Perquè deu ser com de temps s'espera. Hi ha els Mossos, però la comitiva no ha arribat. No, perquè fins que les comitives comencen a circular per la ciutat a partir de les 9. Ara estic llegint que al carrer Sant Bartolomé 6 hi ha dos furgones també dels Mossos. Al carrer Obradors estan també arriben els Mossos. Això hi ha un altre desnonament a les 10 al carrer Santa Madrona 28. Uh-huh. Això és, no és una excepció, no és que passi només un cop al dia a la ciutat de Barcelona. Hi ha més de 10 desnonaments, ai, 50 desnonaments, i aleshores durant a la setmana, perdó, i és una pràctica molt habitual, i el que sí que estem veient de forma molt, no diria sorprenent, perquè evidentment doncs no ens sorprèn, però sí que hi ha una intensitat per part de l'ús de la força per part dels Mossos, cada vegada hi ha més Mossos executant els desnonaments, i aquesta també és una reflexió a fer. Realment volem que la policia, que ens ha de protegir, es dediqui a fer fora famílies vulnerables, o volem que com a mínim estiguin realment per servir a la ciutadania i no uns interessos, uns fons voltors. Uh-huh. Teresa, tu vas ser desnonada passar mes d'abril. Sí. Sí? Què va portar el teu desnonament? És a dir, com vas arribar en aquesta situació? Servicios Sociales me trasladó primeramente a una pensión por Hospital Clínic, donde enfermé por la falta de higiene, me dio una infección, estuve hospitalizada, y bueno, de ahí hice unas denuncias al ayuntamiento. Denuncié a la empresa de que gestiona todo esto de las pensiones. Uh-huh. Y también denuncié al restaurante donde comíamos. Uh-huh. Porque también había, vamos, no había higiene para nada. Tu vivies en un pis de lloguer a sí. Plaça Espanya, és així? Sí, llavors, de alquiler. Clar, de lloguer, dos fills menors, ara sí. Un ja té 19, no? L'altre uh-huh. 7. Però clar, què va passar? És a dir, et van pujar el lloguer? Y no podías hacer front. Exacto, me quedé sin trabajo y no pude pagar el alquiler. Uh-huh. Bueno, me denuncia la propietaria y vamos a juicio y tal, y es cuando llega el desahucio. Però no hi ha intervenció de ningú per, diguéssim, en el teu cas, des de l'Ajuntament o des d'algun tema d'emergència, donar-te un cop de mà? Gracias a la PA, que estaba ya yo en la plataforma. Gracias a ellos, pues, he conseguido que me realojaran. Uh-huh. La idea de la asistenta social era atenderme 3 días y de ahí que vea lo que yo haga, que me busque la vida. 3 días només et van oferir? Exacto. Amb dues criatures llavors menors d'edat? Sí. Sí? Déu-n'hi-do. És que aquest és el protocol, eh? Són 3 dies perquè la família teòricament no s'acomodi i es busqui la vida. Sí, els 3 dies la família, evidentment, continua en la mateixa situació, però el protocol que els hi diu serveis socials que el dia han de dir a les famílies, després que han estat desnonades, que han perdut la seva llar, és això, 3 dies i fora. Val, o sigui que el protocol per tothom és el mateix. T'ofereixen 3 dies i ja està. Correcte, a no ser que diguis que 3 dies no i després els 3 dies hagis de començar a lluitar. Però li has d'afegir a l'angoixa del desnonament, li has d'afegir l'angoixa de que algú que t'està dient que et dona un lloc on està, són 3 dies. D'acord, doncs que no m'expliqui la Pampa també, que en fi, si et va passar el mateix, i, o sigui, en quin moment a tu et diuen has de marxar del pis i després acabes desnonada. Què et va passar? Per què no podies pagar? Bueno, yo tenía una empresa, era autónoma, mi compañero tenía trabajo, el padre de mis hijos, y de pronto en la crisis mi compañero perdió el trabajo, mi empresa que era nueva, que llevaba apenas 1 año y medio, que estábamos pues tratando de sacarla adelante, uh-huh. tuvo que afrontar todos los gastos familiares más los de la empresa. Y no había cómo, no llegaba a pagar el alquiler, me atrasé en 4 meses del pago del alquiler. Cuando traspasé la empresa, tuve la suerte de que la pude traspasar, ya tenía muchas deudas, aparte de la deuda del alquiler de la vivienda, quise pagar el alquiler y el propietario de la vivienda, que era lo que llamamos un falso gran tenedor, porque es una persona que cuenta con la cantidad de metros cuadrados para ser un gran tenedor, o sea, era dueño del bloque uh-huh. del edificio entero donde vivíamos, para que lo entiendan, se negó a que yo pudiera pagar. Entonces me dijo que ya había comenzado el proceso judicial y que seguiría adelante con el proceso judicial. ¿Això com va ser, al maig? En mayo. Això sí. va passar tot al maig, d'acord. Llavors eso pasó en febrero. Sí, en mayo fue mi va ser al maig. O sigui, sí, sí. Això va ser al febrer
i tot acaba al maig, o sigui, relativament ràpid, un procediment una mica ràpid, en pocs mesos, no? O sigui, passen pocs mesos i et trobes en la situació de ser desnonada. Llavors, en el teu cas et van desnonar amb tres fills menors d'edat. Sí. Un d'ells, a més, té una discapacitat física perquè em sembla que van cadira de rodes. Sí, sí, té una espina bífida. Val. I quines opcions et van donar els serveis socials llavors? Pues bueno, nosotros nos teníamos que enfrentar o nos enfrentamos a un, lo que se llama un desahucio abierto, que también son ilegales, pero lo siguen ejecutando los jueces, no, que no entendemos desde la plataforma por qué hacen esto, que es totalmente inhumano. A nosotros nos tuvimos que enfrentar a esto. Un desahucio abierto, pues es un desahucio sin fecha, sin hora, y era la angustia, ¿no?, de que llegaba el momento, de que llegaba el momento del desahucio, sabiendo en servicios sociales toda la situación. Llegó a que mi hijo, unos días antes de que comenzara el desahucio abierto, sufrió un desmayo por estrés. O sea, teníamos tanta tensión en la familia que mi hijo se desmayó. Estuvo ingresado en el hospital, al mismo tiempo comenzó el desahucio, a los dos días empezaba el desahucio abierto, y finalmente, por la presión que hicimos desde la PA y viendo la situación familiar, que el niño estaba hospitalizado y todo, decidieron activar como una excepción, pues, realojarnos, que si nosotros accedíamos a no pasar el desahucio, pues nos realojaban en un lugar. Entonces nos mandaron a una residencia estudiantil. Vale. Donde en un principio el acuerdo era que estaríamos en habitaciones separadas, pero en la misma planta, pero a los dos días en este lugar decidieron que el bebé lloraba mucho y que incomodaba en la planta superior, y me han enviado a la planta cero, mientras que mi hijo, que tiene la discapacidad, estaba en la planta dos, ¿no? Era, bueno, y me viene esta situación que suelen suceder muchas incongruencias cuando estás frente a la persona que te está atendiendo, responsable en esta situación, a lo que luego sucede realmente, ¿no? Ja. Déu-n'hi-do. I en el cas, per exemple, teu, Teresa, com va ser el primer allotjament on vas estar? O sigui, quan t'envien, el primer lloc on vas anar a parar, diguéssim, com era? Era una pensió. Sí, era una pensió. Era una habitación. Bueno, era una pensión donde habían 12 habitaciones y compartíamos piso, las 12 habitaciones, con familias. Ahí fue cuando yo me, por la falta de higiene, pues enfermé. Me dio una infección y tal, que me llegó hasta la sangre la infección. Uh-huh. Y fue por eso, pues, que me hospitalizaron y yo denuncié a la pensión, a la empresa. O sigui, va ser per culpa de la manca d'higiene del lloc on estaves? Exacto, sí. Val. I llavors, i el menjador també, dius, que así era... Sí, jo tinc fotos i todo lleno de cucaraches. Val. Ho vas denunciar i què va passar? Nada. Res? Nada. No. He denunciado a la misma empresa, porque es la empresa la que gestiona, sí, todo el hostal i la comida. Això m'agradaria, Santi, si ens ho pots explicar. No ho acabem d'entendre massa. És a dir, quan parlem d'una empresa que gestiona l'allotjament d'aquestes famílies, mm-hmm, que es troben en aquesta situació, mm-hmm, què vol dir una empresa que ho gestiona? Que està com externalitzat el servei? Des sí, de sempre? O sigui, s'ha fet un concurs públic, sí? No? O sigui, l'administració té un pla que es diu d'emergències, per si de cas hi hagués, doncs, un edifici es caia, s'anés al terra. Si tens un foc i realment hi ha una situació d'emergència a la ciutat, en aquesta situació l'Ajuntament té una licitació que van llançar per valor, em sembla que són de 11 o 12 milions d'euros, o sigui que no és cap tonteria. Aquesta empresa ha de ser capaç de rellotjar les famílies que l'Ajuntament els hi digui amb un plaç de 2 hores. Yeah. Aquest és l'única demanda per part de l'administració, que hi hagi un rellotjament en 2 hores. Algunes empreses van presentar i la darrera el va guanyar Snow Travel, una agència de viatges, i l'actual, perquè s'ha tornat a... Em sembla que és... ABDS. ABDS. Vale, vinculat amb el grup Barceló. I aquest... Però també sembla una cosa de turisme. Vull bueno, dir, és que són tot vinculats. Travel, clar, i després... Què se'ls demana a aquestes empreses? Doncs que tinguin acords amb hotels, pensions, albergs de la ciutat, on ells puguin trucar i dir, escolta, tinc 3 famílies que acaben de ser desnonades, col·loco-me-les aquí.
Aleshores, no hi ha cap mena de criteri sobre proximitat al lloc on hagi estat desnonada la família. Condicions de cuina, espai pels nens, que estiguin adaptades... tot això no importa, no compta. El barem per saber si jo t'ajudico a tu o a una altra empresa, no hi ha res de tot això. I això és un concurs que ha tret l'Ajuntament amb unes condicions que ha tret l'Ajuntament. La regidoria de serveis socials, o sigui, és aquí on hem de preguntar per què han tret unes condicions, un plec, que saben que no responen, perquè si fos per quedar-te 2 o 3 dies ho pots entendre, però que saps ara que les famílies estan passant allà mesos, no té cap sentit. Val. Home, és el que deia, ara em fa pensar el que deia ella, no? Tens un sostre, però poc més. O sigui, no dorms al carrer, però poc més esperes, no?, d'aquell allotjament. No, aparte que cuando nos cambian de residencia en residencia, yo en 5 meses pasé por 5, con todos mis hijos. En 5 mesos eran 5. 5 meses, 5. Bueno, tenemos compañeras que han pasado en 3 meses, 5. Pero aparte, por ejemplo, muchas veces entras en una pensión y no te dicen hasta cuándo vas a estar. Pueden decirte hoy por la noche que mañana a la mañana a las 9 te tienes que ir, claro, que te van a mandar a otro lugar, que no te dicen dónde es el otro lugar, tampoco sabes. Pero que te pueden mandar de Santa Coloma a Hospitalet, al centro de Barcelona y volverte otra vez a mandar a Hospitalet, sin tener en cuenta que los niños están en temporada escolar, que tienen que asistir. Bueno, todo el tema emocional que conlleva a la familia, tanto a los adultos y a los niños. Uh-huh. Y, o sea, es realmente es una situación inhumana, inhumana, completamente inhumana, cruel, inhumano. O sea, es llegan a estados, yo he llegado a estar en estados de locura, alterados, de no saber qué hacer, de sentir que no quiero vivir más, de que no puedo vivir más, de que no puedo sostener más esta situación, porque aparte de todo tenemos que sostener toda la parte que conlleva, pues, administrativamente, la lucha, el papeleo, las denuncias, y la parte emocional de los niños, de la familia, ¿no? De quiero salir de esto, quiero trabajar, quiero normalizar mi vida, y no puedo, ¿no? No puedo, porque en esta situación de inestabilidad no hay forma de tener nada, de tener un objetivo, de poderme plantear, claro, quiero trabajar, quiero... I justament és el que se us demana, és a dir, que refeu la vostra vida, no? I és molt difícil en aquestes condicions, m'ho puc imaginar. En el teu cas, Teresa, per exemple, que dius que vas denunciar el primer allotjament... I dius, no va passar res, no. Però t'hi vas estar uns dies més, però després et van moure també, com ella, que l'han mogut tant. Exacto. També. Vas canviar? Ahora estoy en el CLOT. Ara estàs Inclusive al CLOT. Ahora me ha llamado mi asistenta social 2 veces queriéndome trasladar. Entonces me siento como però que... Però on estàs? En quines condicions estàs al CLOT? Exactamente. On bueno, estàs? No, estoy en el CLOT, en una habitación muy, muy pequeña. Sí. ¿Sabes? O sea, no tenemos espacio para nada. O sea, si ¿Qué uno es una pensión? Es un hostal, un hostal. Si yo estoy parada, pues las demás personas, mi hijo y mi hija tienen que estar en el cama, porque no podemos mantenernos ni siquiera parados, porque es tan pequeña. Aparte también comparto piso y voy también a un sitio a comer, donde no nos dan la comida que realmente uno está acostumbrado, normal. Tenemos que, es como que somos animales, o sea, tú te doy esto y tú no puedes decir nada, tú no puedes pedir nada, o sea... No tens dret a res. De dret a nada, t'has d'aguantar amb el que et dona ni punt. Aquesta és la sensació que tu tens. I, escolta, sí, una cosa, i quants mesos portes així al CLOT? Jo 3 meses. 3 mesos això al CLOT. Sí. Servicios Sociales ahora me ha llamado y me quiere cambiar. 2 veces ha querido cambiarme ya a Santa Coloma o a... por Badalona y me he negado. Però escolta una cosa, tu no tens fills en edat escolar? Exacto, no le importa. Ella estudia en Plaza España y yo tengo que ir del club a Plaza España todos los días. Uh-huh. Pero me quieren enviar mucho más lejos. A Santa Coloma. A Santa Coloma y a Badalona, o sea... ¿Y en quines condicions? Exacto. T'ho han explicat ha dicho, o no? Como ha dicho la compañera Pampa. ¿Es una no pensió igual com, o no? No t'ho diuen, no t'ho expliquen. No te explican, es simplemente es para mañana. Mañana tienes que salir a las 9 de la mañana. ¿Pero a dónde? ¿Cómo es? O sea, no explican nada. Déu-n'hi-do. Reprendrem la conversa de seguida, però em demanen pas des del Poble Sec. Sembla que hi ha alguna novetat amb aquest desnonament de les 6 famílies del carrer Lleida. Doncs...
a veure quina és l'última hora. Arribat ja a la comitiva judicial, que és el que estaven esperant una miqueta. Sergi González, bon dia. Bon dia, Núria. Doncs han saltat les alarmes perquè una persona ha cridat que ja estaven venint, tot i que encara no estan aquí, però l'ambient s'ha disparat. Molt més tens que fins fa un moment, les consignes encara més fortes, però repeteixo, la comitiva no ha arribat. El que sí que us puc dir és que hem parlat amb Silvio Coabolo, que és el portaveu del sindicat del Poble Sec, i ens ha explicat el referent a si les persones havien tingut algun contacte doncs, amb l'Ajuntament o amb l'empresa directament, i ens ha explicat això. Fa temps que estem intentant negociar amb l'empresa i també amb serveis socials i habitatge. De moment, només una família té els requisits per entrar a la taula d'emergència. I encara que els tingui, entrar a la taula d'emergència significa potser esperar-se 2 o 3 anys amb pensions, sense una cuina, amb condicions que no considerem dignes. I és per això que exigim que aquest desnonament s'aturi. Doncs ja ho veieu, uns manifestants molt indignats. També us vull comentar que hi ha 5 nens a l'interior que no han pogut anar a l'escola perquè el dispositiu ha estat desplegat des de les 6 del matí, un fet doncs, que els manifestants els ha despertat molt les inquietuds. Us seguirem explicant el que hi hagi per aquí, Núria. Gràcies, Sergi. Precisament ara podem parlar amb una persona del grup d'habitatge de Sants, la Susana Naranjo, que està a dins de l'edifici, justament a dins. La nostra companya està fora perquè, com hem dit, la zona està cordonada i no pot passar, però a dins resistint hi ha uns quants activistes i la Susana n'és una. Susana, bon dia. Hola, bon dia. Susana, vosaltres esteu a dins? Quanta gent esteu a dins ara mateix? Serem una cinquantena de persones. Una cinquantena de persones entre les famílies i els que els heu anat a donar suport? I la gent que ha vingut aquesta nit. Val. Sí. I què és el que esteu escoltant? Perquè nosaltres des de fora veiem la situació. A vosaltres quina informació us arriba? Clar, nosaltres des de fora sí que ens han dit que venia la comitiva, l'has comentat el teu company que no havia arribat encara. La comitiva s'esperava a les 9:30 del matí, però ens han començat a sonar telèfons a les 6 del matí. Ens hem aixecat totes, però ja hi havia el cordill policial posat fora. Uh-huh. Vosaltres heu pogut entrar-hi, però, eh? Hi havia gent potser ja que ja estava a dins. Estàvem dintre, sí. Dins des de la nit, diguéssim. Ja no us heu esperat sí, sí, a les 6 del matí. Clar, sabíem que Baures ens volia fer fora i que seria un desnonament difícil. Per tant, la gent ha vingut aquesta nit a dormir a dintre del bloc. Totes les persones que són ara dintre són perquè estaven ja dintre. Hi ha menors a dins? Sí. Quants n'hi ha? O sigui, de viure-hi aquí n'hi viuen 2 menors. Uh-huh. De viure i sí, però ara hi són a dins amb vosaltres, aquests 2? No. No, no. No han dormit aquesta nit aquí, no, perquè sabíem que seria un desnonament molt difícil i no volíem que els menors estiguessin aquí i evitar aquest tràngol, uh-huh, perquè no és gaire adient. Escolta, i què espereu doncs, que passi a les pròximes hores? Ara hi ha força tensió a fora. La veritat és que les imatges que ens arriben són molt clares sobre la situació i també el que ens explica el nostre company. Dius, preveieu que sigui difícil. Què és el que espereu que passi? Bueno, de moment tenim una companya que està parlant directament amb el servei de la CIFO d'habitatge i s'intentarà negociar amb la comitiva judicial. Sabem que serà una feina àrdua, però bueno, entenem que cap de les famílies que vivim aquí, absolutament cap, tenim alternativa habitacional. Només una de les famílies li han acceptat la més d'emergència i encara i així li trigarà com 3 anys en arribar i avui ja ens podem quedar 6 famílies al carrer. Uh-huh. Escolta'm, i ara esteu esperant això quan arribi la comitiva, perquè que sapiguem encara no ha arribat. Sí. Semblava que sí, però no ha arribat, no? No seria la primera vegada que es fan enrere, no? Tampoc. Clar, l'altre dia a Sants ho vam poder veure fa una setmana, com en el desnonament de la Saioa a Sants, hi havia tot un desplegament policial per fer-nos fora i hi havia 2 moments que semblava que sí i finalment es va aturar. Uh-huh. Molt bé, doncs gràcies per explicar-nos quina és la situació a dins ara mateix. Continuarem informant mentre duri l'emissió d'aquest programa. Gràcies, Susana. A vosaltres, moltes gràcies. Adéu. Doncs jo crec que avui estem fent ben bé
Santi, no sé, corregeix-me, però ben bé és com un retrat bastant acurat de potser una realitat que vosaltres des de la PA viviu molt més de prop, no? Sí, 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 no. No. És a dir, entre el que està passant ara i les companyes que tens aquí explicant la seva situació, penso que fem un retrat bastant... bastant complet. Important, no? Sí, sí, sí. Ens falta potser tota la gent que arriba a marxar a casa seva sense passar per el procés del desnonament, que, no, que al final acaba marxant voluntàriament, però perquè realment no té cap altra opció, no? Tots aquests desnonaments invisibles de tantes i tantes famílies que els hi han estat pujant el lloguer o que els hi ha acabat el contracte, no se'ls hi han volgut renovar, que no han tingut l'oportunitat d'apropar-se a cap plataforma i que tampoc han lluitat d'una manera conjunta i han acabat marxant, no? I aquesta és una realitat també molt potent del dia a dia a la ciutat. El que passa és que, bueno, estem amb el de Sants, comentava el de carrer Lleida, al carrer Bartomeu també hi havia dues furgones més, sí. O sigui que no és excepcional l'ús de la força per executar desnonaments a la ciutat de Barcelona. Uh-huh. En el vostre cas va passar alguna cosa similar o no? En mi caso no, porque no. Mi hijo estaba hospitalizado por estrés, entonces nos ofrecieron excepcionalmente irnos. Hi ha un tema, Núria, que crec que seria molt interessant la part dels nens. Sí, perquè, ara hi de fet, també. La Teresa i la Pampa estaven xerrant d'això abans d'entrar. Sí. Jo també he preguntat pels menors per això. També. Yo quiero hablar de eso también, pero también viendo las imágenes que acabamos de ver, también me parece muy importante que por... Primero, ¿qué quiere decir una familia vulnerable? La mayoría de las familias que llegamos a esta situación... familias monoparentales, familias con personas con discapacidad, con bajas laborales porque han sufrido accidente. La gran mayoría de las familias que llegamos a este lugar, por eso somos familias vulnerables. La forma en la que se lleva esta ejecución para echarnos de nuestra casa es agresiva, es violenta, nos están criminalizando. Somos familias vulnerables y nos están tratando de una forma criminalizada porque mandan a la policía a nuestra casa, a los mozos, a que nos desalojen a la fuerza, teniendo niños, estando ya en una situación precaria, sin tener solución de servicios sociales anticipadamente, sin poder prever llegar a este choque, ¿no? Porque es un impacto, o sea, estar frente a esas imágenes cuando se supone que la policía deberían ser los superhéroes que nos protegen, que tendrían que estar velando por nuestra seguridad, ¿no? O sea, que somos familias vulnerables. Hemos llegado a esta situación porque somos vulnerables. O sea, la palabra vulneración tiene una connotación de humanidad, de, que merece respeto, que merece sostén, que merece apoyo, ¿no? Y que merece, que aunque seamos vulnerables, también somos personas y también somos personas que queremos salir adelante y que queremos trabajar. O sea, que es clar, muy triste. Clar. Aquestes són les imatges que ara estàvem rebent en directe des d'allà. Clar, quan un veu furgones de la policia, t'agafa una mica el fil, no?, el pensament, no? Pensa en alguna cosa de violència o una certa agressivitat o contundència que potser no se diu, o perillositat, no, Santi, que no se diu amb el que està passant a dins, no? Así es. Bueno, yo en mi caso tuve la fecha de lanzamiento y estuve acompañada de personas y tal. No llegamos, hicimos un acuerdo, ¿sí? Pero claro, ver esto es algo que no debería de ocurrir. O sea, vale, llavors la diferència quina és, Santi, en aquest cas? És a dir, ella diu, nosaltres vam arribar a un acord en el nostre cas, en el seu cas també va ser diferent per la situació que estava el seu fill, però aquestes 6 famílies que han estat advertides, etcètera, etcètera, s'han proposat resistir, aguantar. Bueno, sí, nosaltres també, el que passa és que tu mai saps si s'executarà el desnonament o no per també la decisió que sigui del perquè és una mica un arbitrari, no? I en el fons, doncs pot ser que no vinguin els Mossos o que no vinguin suficients o que la comitiva realment tingui una sensibilitat social més elevada i vegi la vulnerabilitat i vegi sobretot qui desnona, que són grans propietaris, saps? O sigui, i aleshores decideixi doncs donar-li una mica més de temps a la família i li digui, doncs mira, tens una setmana més i d'aquí una setmana... Però bueno, en el fons, tots aquestes, i és el que estan fent la Susana i la resta de famílies que estan ara al bloc, el que rellida és aguantar i guanyar què?
un mes, una setmana... Ells l'havien ocupat, o sigui, a diferència de vosaltres dues, que va ser un tema del lloguer, no? Tot i que no sé si aquesta diferència creus que l'hem de fer o no. No, per nosaltres... L'havien ocupat en el sentit que eren sis famílies, que aquest estava buit, sembla que és d'un fons... Sí, un fons d'inversió que es diu Baures Investment. Correcte. No? És un fons que el que vol és... remodelar-lo, evidentment. Exacte. Però quant temps feia que estava buit aquest? També. Aquesta no és l'altra, no? Sí, perquè... ja portava temps buit, segur. Però estava... Però el tema, un altre cop, jo vull només dues coses. Una és que pensem que tot això, a qualsevol altre país de la Unió Europea, totes aquestes famílies que la Pampa està parlant de vulnerables, estarien visquent en un pis públic. Nosaltres tenim un 1,5% de pis públic. Això és el problema estructural on realment s'ha d'estar treballant. La resta d'Europa té un 15%, estem 10 vegades per sota. Com ens ha pogut passar això? De qui és responsabilitat? Què s'ha de fer? Perquè si no, no estaríem aquí, estaríem xerrant de si estan bé els pisos públics o no, el que sigui, però no estaríem xerrant de realment estar al carrer. I la segona part és que qualsevol, ja sigui per ocupació, ja sigui perquè no pot pagar el lloguer o per no pagar la hipoteca, necessites un lloc on viure. Això hi ha acords internacionals, està la nostra Constitució i tal, o sigui que no és que estiguem i hagis hagut d'ocupar perquè no tens altra alternativa, perquè ja t'asseguro que ocupar no és l'alternativa de ningú, és la darrera de les opcions que esculls quan realment et falla tot el més, quan portes potser 6, 7, 8 mesos a una pensió amb el visquent i tal, doncs potser et comences a plantejar entrar en un pis, o sigui que és la pròpia administració la que també, amb la manca de respostes que dona, la que està fomentant l'ocupació. Clar, no sé si us ha passat mai pel cap a vosaltres dues. Sí, por supuesto. Claro que sí. Por a mi, inclusive, le comentaba a ella que tengo ganas ya de dejar la pensión y si tengo que ocupar, ocupo. Y si tengo... Bueno, primero, a veces estoy que me levanto y no sé, quisiera no existir para no estar pensando cada día en qué voy a hacer, ¿no? Y al final también se te pasa por la cabeza, mira, voy a ocupar y estoy con mis hijos. Y me meto ahí con mis hijos porque no tengo otra salida, ¿no? De momento yo soy una persona, ahora mismo no estoy trabajando, no estoy cobrando ningún salario, ninguna ayuda. Entonces, no puedo alquilarme un piso. ¿De qué buscas feina? Bueno, yo he trabajado de dependienta, de camarera. Sí. Bueno, pero hago de todo. O sea, que si tengo que hacer una limpieza en una casa, también la hago. O sea, no... I en aquest sentit, per trobar feina, teniu prou eines? Teniu prou llocs on anar? Teresa, és a dir... És que, clar, ha de ser molt dur. Mentre estàs en aquesta situació, alhora busca feina, exacte, perquè buscar feina és una feina. Exacte. I llavors un ha d'estar força centrat, no? I m'imagino que la situació en què ens trobeu no ha de ser la millor part. Però lo hacemos. O sea, yo ahora he puesto como 6 currículums por ahí, de camarera, de dependienta, y hago horas. Porque, imagínate, tengo que comprar el yogur de la niña, porque aunque tenga un lugar donde dormir y qué comer, igual la niña merienda, igual la niña tengo que pagar comedor, tengo que pagar, ¿sabes?, colonias, materiales de escuela. Entonces, he estado haciendo horas de limpieza en casas. A veure, reprenent una mica del teu fil, Pampa, jo crec que tu m'has dit que després d'aquesta primera residència on veu anar, també us han mogut més, no? O sigui, ella comentava que ara està pendent de si la porten cap a Santa Coloma, tu estàs ara al Clot, en el vostre cas... També heu passat per molts llocs, també? Nosotros pasamos en 5 meses, 5 residències. 5 mesos, 5 residències? Sí, sí. Gran desmido. Escolta, i ara... Ahora estamos hace 2 semanas en un piso de Càritas. En un pis de Càritas. En un pis de Càritas. Que aquesta és una altra via, no? Un pis de Càritas... Sí. És una de les opcions, una de les opcions que poden tenir. Sí, però és que en el cas de la... Que és una mica el mateix que li passa a la Teresa. O sigui, la Teresa no pot presentar... Se li ha denegat la mesa d'emergència, la taula de un pis públic a dia d'avui. Porta 9 mesos esperant que li doni la resposta a l'Ajuntament per què se li ha denegat. Si no té aquesta carta, no pot presentar el recurs. I a una mica a la Pampa li va passar el mateix. Aleshores, com que li havien denegada i ella no rebia la carta i ara ha presentat, doncs bueno, s'ha trobat una via alternativa del pis de Càritas, que són acords que té el conveni i que té també l'Ajuntament. Però, un altre cop, si l'administració hagués fet bé la seva feina i amb la celeritat que se li ha d'exigir en situacions d'emergència i d'absoluta vulnerabilitat, tant la Pampa com la Teresa podrien defensar el seu cas i haurien pogut dir, mira, aquestes són les meves justificacions per qual tu em dius que em denegues la taula, doncs jo et demostro aquí que sí que tinc dret.
Tot això ja no només és... Però és que tot això ja ni s'hi arriba, pràcticament, no? Bueno, s'arriba molt poca gent que lluita com elles lluiten. Jo a vegades quan les escolto... Però això és molt dur, perquè... Bueno, és que jo no seria capaç de portar el meu dia a dia amb els meus fills, portar-los d'un cantó a un altre a la ciutat, estan buscant feina, estan barallant amb l'administració, amb la frustració que et dona, que, escolta, necessito un paper que vostè m'ha de donar, que si no em dona aquest paper jo no puc posar el meu recurs, si no tinc el recurs mai podré accedir. Aleshores, la capacitat que tenen elles de resiliència, d'aguantar i de, sobretot, pensar en les seves famílies, perquè per molt que diguin, no?, que hi ha moments... al final és la família la que entra i els nens, i com elles continuen protegint a les famílies. Bueno, no? Jo crec que és interessant escoltar-les a elles i perquè... Sí, ara sentíem els... que jo li he preguntat en el cas del desnonament d'aquest de Poble Sec, dic, però estan els menors a dins? I no, els hem fet marxar, perquè clar, evidentment el primer que pensen les famílies és dir-me que els meus fills no es trobin en aquesta situació, no? Que no visquin aquest moment violent i que no els hi pugui passar res, no? Jo crec que la Teresa, quan has sentit parlar, s'emociona una mica. Pot ser, i ho entenc, vull dir, no et preocupis, però és veritat que en aquest cas els fills són la principal preocupació, no? Em sembla que el teu l'han d'operar ara, a més, m'han dit. A mi hijo lo operan, sí, en menos de un mes. Tiene una cirugía importante de columna y estará, posiblemente serán unos 3 meses de baja. I això què significa llavors ara també? És que clar, ara vosaltres esteu en el pis, d'acord? Mi principal ilusión era poder recibir el piso y empezar a trabajar ya mismo, porque lo que uno quiere es salir ya de esta situación, ¿no? No depender de la administración, ¿no? Porque a veces la sensación es también hay un discurso como que queremos depender de la administración. No, nadie quiere depender de la administración porque no es segura. Básicamente no es seguro, no podemos sostenernos de ese lugar. O sea, quiero salir de acá, solo necesito un poco de ayuda para poder impulsarme a salir de este hueco. Bueno, mi ilusión era poder recibir este piso de Cáritas dulcemente y poder estabilizar mi parte laboral, pero hace justamente cuando estaba recibiendo el piso hace 2 semanas, me llamaron del hospital a decirme que una cirugía que llevábamos en lista de espera 1 año y medio, pues se viene inminentemente ya. O sea, el lunes tengo cita y me dirán la fecha exacta, será en 1 mes aproximadamente. Com a mínim estàs al pis, no? I ara, doncs, hauràs de combinar els factors. Realment, estic d'acord amb el Santi, que és difícil de fer-se'n una idea del que ha de ser portar-ho tot alhora. La parte emocional afectada en los niños es muy grave, ¿no? Porque, por ejemplo, mi hijo de 2 años es un niño que pega, que muerde, que grita, que tiene una rabia contenida, que por más que yo trato de contenerlo, de abrazarlo, de darle todo amor, de tratar de que no se den cuenta, ¿no?, de todo, ¿no?, pues es que eso está en el aire, se siente, lo viven, ¿no? La inestabilidad de un lado a otro. Bueno, ahora estamos con apoyo psicológico y yo estoy esperando a que por fin me den a ver un apoyo psiquiátrico, psicológico, lo que sea, porque llega un momento en el que uno ya no lo puede sostener. Para mí, recibir este piso tendría que ser un momento dulce, ¿no? Y realmente lo que estoy sintiendo y lo que estoy viviendo ahora no es un momento dulce. Me siento como si estuviera viviendo una secuela postraumática. O sea, en vez de estar recibiéndolo con alegría y por fin sentirme tranquila, realmente no logro sentir eso, ¿no? No logro estar tranquila. Ja m'ho imagino. És que es pot imaginar tothom que ens pugui escoltar. I la Teresa també deus patir pels teus fills, no? Per com ho viuen. Yo soy madre soltera ya hace muchos años. Y lo peor de esto es que te hacen sentir, cuando digo ella, es mi asistente social, ¿no? Te hacen sentir servicios sociales que no estás haciendo nada, que no estás aportando nada y que no haces nada por tu vida. O sea, eso es lo que hacen sentirte. ¿Y tú qué estás haciendo? Y tienes que moverte y tienes que esto. Pero ellos no te ayudan en nada y te hacen sentir culpable de todo lo que tú estás pasando. Porque eso es lo que me pasa a mí. Que et sents culpable perquè t'ho fan sentir. És així. Doncs m'imagino que no ha de ser gens fàcil, i crec que sempre ho hem dit, a mi m'emociona que s'emocioni, per tant no sé si podré continuar, però vaja, fem una cosa, parèntesi, perquè queden 7 minuts i per saber com està la situació a Poble Sec.
No sé si hi ha alguna novetat. Parlàvem abans amb una de les activistes que està dins, que és la Susana Naranjo, del barri de Poble Sec, del sindicat de barri de Poble Sec, i volíem saber si havia arribat o no la comitiva judicial. S'havia dit, però crec que Sergi González, que tu ets allà des de primer matí, has dit abans que semblava que arribava, però que no havia arribat encara. Exacte, Núria, semblava que arribava, però no, encara no ha arribat, així que no us puc fer un balanç del que està passant. Sí que us puc dir que l'ambient cada cop és de més gent, més crispat, la gent cada cop crida els càntics i les consignes més fortes. Sembla que es comentava que a l'altre cantó del tall policial, on no sóc jo, sinó a l'altre, hi havia una detinguda per una picabaralla, però no us ho puc confirmar, així que de moment això és el que us puc explicar, Núria. Doncs no tenim confirmació d'aquesta persona detinguda. Nosaltres estem rebent les imatges en directe des d'allà dels nostres companys de BTV i veiem doncs, el que veiem abans. Realment podríem descriure la situació una mica de com d'espera, de calma tensa, ben bé no sé massa com qualificar-ho, però realment això està al carrer Lleida i crec que no passa gens desapercebut que allà hi passa alguna cosa. Està tothom esperant sobretot a rebre ordres i a prendre algun tipus de decisió. Gràcies, Sergi. Santi, l'expectació, el moviment mediàtic que genera una situació com la que ens trobem aquest matí, de fet, contribueix una mica a la causa dels activistes i de les famílies, no?, que estan allà. El pitjor de tot, i per això us agraeixo tant l'esforç a totes dues avui, és la invisibilitat, la sensació aquella de que estan passant aquestes coses i no ens n'adonem. Bueno, i una part segur, no? Una part segur. L'altre tema de vegades també és el... Bueno, hi ha un desnonament més, ja no és notícia, i per tant, doncs ja ni el cobreixo. Aquesta és l'altra, sí. No? Ja ni parlo. Per tant, sí, també agrair-vos espais com aquest, sobretot, on s'escolten a les famílies, perquè jo suposo que si estàs a casa teva escoltant la ràdio en aquests moments i sents algú que et diu, no?, que té el que està patint i el que suposa el no tenir una llar, que vol dir tenir problemes de salut, que vol dir que tinguis problemes amb els seus fills, que vol dir que no tinguis feina, o sigui, la barreja és un còctel que crec que qualsevol de nosaltres entendríem que són aquestes famílies les que necessiten més ajuts. És per això que quan l'administració tenim aquestes reunions, ens reunim amb el govern, relació al govern, i ni es presenta. El després sí que fa això davant això de les famílies. Això et volia preguntar. L'última vegada que vam parlar hi havia una certa expectació sobre el resultat de la reunió aquesta, mm-hmm, en què vosaltres reclamàveu hi ha una solució damunt la taula, no? Allò com, i veu sortir bastant malament de la reunió de l'última. Va ser a finals de setembre, crec. Sí, correcte. Que algú escolti la Teresa i la Pampa, que són dos de 600, vale? Dos de 1.300 que n'hi ha a Catalunya, i que digui que això és una solució que pot esperar 6 mesos, 2 anys. Uh-huh. No, és que encara no s'ha entès que això és una emergència i que aquestes situacions, aquestes persones que estan visquent, això tindrà unes seqüeles a les seves vides que tu pots ara fent segons un determinat d'actuacions eliminar, i que estàs obligat per llei, és que a més a sobre i s'estan vulnerant els drets dels menors d'una forma brutal, però és que ja no només és l'administració, quan aquests jutges que utilitzen, sabent que, per exemple, en el bloc d'avui n'hi han dos menors que estan visquent, en els convenis internacionals que ha signat el govern espanyol, diu que no pots desnonar ningú si és un reallotjament digne i si n'hi han menors. Aleshores, tu, jutge, saps perfectament que aquests menors estan allà, però t'has ficat dintre d'aquesta història, bueno, són ocupes, estan allà... Saps? Cadascú intenta justificar, suposo, els exactes en com pot, i ja no és un tema ideològic o no, si vols o no, és un tema humanitari. Allà tens persones, ho entendries a Síria que estiguessin protegint aquelles famílies amb menors que... Doncs com pot ser possible que en famílies amb menors a la ciutat de Barcelona hi hagin jutges que no, ja no és que ordenes el desnonament, és que l'ordenes obert quan saps que és il·legal, perquè saps que s'ha canviat la llei perquè no hi hagi desnonaments oberts, i tu tornes a interpretar una vegada més fent de legislatiu, perquè el poder legislatiu ha legislat per dir no volem desnonaments oberts, que i volem un dia i una hora, i tu continues des del teu jutjat, des de la degana dels jutjats de Barcelona, dient que no, que es pot reinterpretar aquesta llei, que sé que l'acaben de canviar, perquè ho sé, l'acaben de canviar fa 2 mesos, però jo encara la puc continuar reinterpretant, i continuo fent desnonaments en obert, i continuo demanant desnonaments oberts en famílies dintre i en menors.
Jo no sé com es justifiquen ells anar-se'n a casa, però nosaltres com a societat, clarament, els hem de deixar molt clar que no pot ser aquest el camí, que estan aquí... Dius que l'última reunió, que l'havíeu convocat les administracions, hem parlat de l'Ajuntament, hem parlat de com gestiona això a través d'aquesta empresa, no? Uh-huh. Aquesta empresa nova, en les situacions d'emergència... La Generalitat també té alguna cosa a dir. No? Sí, sí, són les tres administracions. I el govern, que no es van presentar a la reunió. Govern, o sigui, ja el govern ni viene. La qual cosa, en sèrio, per mi és ja una ofensa. Va venir a la primera reunió, ¿vale? vam tenir una primera reunió. Es va comprometre que sí, que portaria els pisos de la Sareb que tenim a la ciutat. Ahir nosaltres estàvem aturant un desnonament d'un bloc que s'havia venut, la Sareb, pis amb banc públic i tal, que s'havia venut a un fons voltor que es diu Talisman. Nosaltres vam estar aturant amb famílies vulnerables dintre, el vam estar aturant. Això, aleshores, què va dir el govern? Bueno, doncs vaig a mirar, vaig a preguntar-li al senyor de la Sareb a veure quins pisos buits de la ciutat de Barcelona i potser els puc cedir. Va venir la primera reunió, no ha tornat a aparèixer mai més per les altres dues. La Generalitat ve, fa un discurs genèric amb bones intencions però no concreta, i a l'Ajuntament de Barcelona concreta, però concreta amb mesures clarament insuficients per la necessitat de les famílies. Molt bé, doncs, i aquesta és la realitat. Queda un minut. A mi només em queda agrair la presència de la Teresa Nieves. Teresa, gràcies per haver vingut. I a la Pampa Lincanet també, per haver vingut també i ha estat prou valenta per explicar la vostra situació, que ens ajuda una mica més a informar, val? Perquè la informació a vegades és molt freda, m'enteneu, però crec que escoltar-vos a vosaltres també ens fa una mica més a la idea de la situació que travesseu, i espero sincerament que us vagin molt millor les coses a partir d'ara. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Santi, per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Ha estat un programa força complet avui, com cada dia, vaja, però nosaltres ara sí que ens toca acomiadar-nos perquè són pràcticament les 10 i per tant s'acaba el programa Matí de Barcelona. Tornem demà a 8:15. Que vagi bé, bon dia. El Matí de Barcelona, amb Núria Ferrer.